Preservar el planeta i fomentar l'ús del transport públic és l'objectiu de la campanya Canviem CO2 per Flors, que organitza Transports Metropolitans de Barcelona. La campanya s'ha tancat aquesta setmana materialitzant aquest jardí virtual. 500 nens de 6 escoles de Sant Martí han estat els encarregats de plantar bona part de les 3.586 flors que ha recollit la iniciativa. Treballadors de parcs i jardins els hi han explicat com es feia i els petits s'han convertit en jardiners per un dia. Molt bé, i ara que...